Senyores i senyors, ja està! Ja està! Falta l'enxaneta! Ja està! Amics rivals, 4-9! Un 4-9 carregat! Difícil descarregar! Els castells són una de les manifestacions culturals més genuïnes i singulars d'Europa. Sota el lema Força, Equilibri, Valor i Seny, els castells constitueixen una excel·lent targeta de presentació de Catalunya al món. Contemplar i especialment participar en una exhibició castellera és una experiència apassionant que permet posar de manifest la lluita per l'autosuperació individual i col·lectiva. Però per què es fan castells? Per què aquests grups de gent uniformada pugen els uns sobre els altres? Per què se n'alegren tant segons quins objectius assoleixen? Els castells són únics al món. La seva plasticitat i emoció es combinen amb una accentuada espectacularitat. Cada castell que s'enlaira al so de la música tradicional ho fa amb el dubte de si es resoldrà amb èxit o bé caurà abans de completar-se. Els castells es realitzen en un entorn festiu, generalment en les festes majors dels pobles i ciutats catalanes. Cada 2 anys a més se celebra el concurs de Tarragona, l'única ocasió en què els castells serien amb un caràcter netament competitiu. Tot i que aquestes construccions són aixecades per colles de gent amateur, només es converteixen en realitat després de rigoroses sessions d'assaig en què hi participen desenes i sovint centenars de persones. L'origen dels castells se situa a finals del segle XVIII a l'àrea de Tarragona, al nord-est de la península Ibèrica, concretament a la població de Valls. A cavall dels segles XIX i XX, els castells van viure una important crisi que va posar en perill la seva supervivència. Però a partir dels anys 20 van experimentar una recuperació. Després de la dictadura franquista, els castells han viscut un creixement a tots els nivells que ha portat aquesta manifestació festiva de dos d'història. El seu àmbit territorial s'ha ampliat a gairebé tot Catalunya i altres zones de parla catalana, com les Illes Balears. Els castells, des dels seus orígens, sempre els han fet els castellers, però amb l'ajuda dels aficionats a la pinya, l'estructura humana que, en contacte directe amb el sol, aguanta el castell. Les colles, a més de rebre l'ajuda del públic, sovint s'ajuden mútuament. Una mostra de la penetració dels castells en l'imaginari català és que en aquesta llengua l'expressió fer pinya s'ha convertit en una manera de dir treballar conjuntament. Pel que fa a l'alçada, els castells poden ser de 6, 7, 8, 9 i fins i tot 10 pisos. A més de la pinya, en un castell hi ha el tronc, que és l'estructura de castellers que hi pugen a sobre. Corona el castell el pom de dalt, 3 pisos, els dosos, l'aixecador i l'enxaneta, formats per la canalla. La pinya és la base dels castells, però algunes construccions importants porten folre, que és una segona pinya més reduïda a sobre d'aquesta. Alguns dels castells més alts fins i tot duen una tercera pinya, les manilles. Els castells solen ser d'una, 2, 3, 4 o 5 persones per pis. També hi ha altres castells compostos, com el 4 amb l'agulla, en el qual hi ha un pilar que sorgeix en el moment que es desfà l'estructura del 4. Hi ha altres construccions menys freqüents, com els castells aixecats per sota, els quals s'eleven a l'inrevés, és a dir, començant per dalt i aixecant cada pis a pes. Tradicionalment, les colles estaven formades només per homes i responien a uns patrons socials molt determinats. Actualment, les colles castelleres constitueixen un fidel reflex de la realitat social i cultural d'allà on són presents. La incorporació de la dona, a més, ha estat un dels factors determinants en l'assoliment de l'altíssim nivell casteller actual. La distribució global entre sexes i edats està plenament equiparada. Adults i infants comparteixen assajos i actuacions, cadascú amb un rol ben assumit. Persones de tota condició social i d'orígens ben diferents es barregen per assolir un objectiu comú: aixecar castells, com més complexos i vells, millor.
Junt a l'espectacularitat, passió, integració i pluralitat que caracteritzen els castells, els valors que identifiquen aquesta activitat són, sobretot, el treball en equip, l'esforç i l'esperit d'autosuperació. Els castells són una activitat que, en bona mesura, es manté fidel a l'esperit i la pràctica que presentaven fa 200 anys. Però aquest pòsit de tradició no significa que no s'hagin adaptat als nous temps. Això explica la vitalitat sense precedents que demostren en l'actualitat. Així, els castells han estat objecte de nombrosos estudis científics. Fruit d'aquestes investigacions, per exemple, s'ha dissenyat un casc protector que utilitzen els més petits. Avui en dia, els castells són presents de forma notable en els mitjans de comunicació, en programes monogràfics setmanals a televisions i ràdios públiques i privades, presència regular als diaris d'informació general i una revista especialitzada de venda a quioscs. Els castells també han convertit Internet en un dels seus principals aparadors. En l'actualitat, hi ha més de 7.000 castellers, agrupats en 54 colles que cada any enlairen aproximadament uns 16.000 castells. La percepció que la societat catalana té de la realitat castellera és altament positiva, tal com ho demostra un estudi realitzat el 2007. Entre altres dades, avui sabem que el 98% de la població catalana coneix els castells, més del 96% els valora positivament i que 2 de cada 3 catalans els han vist en directe algun cop. El 17 d'abril de 2008, recollint el sentiment de la societat catalana, que considera els castells com una de les expressions més brillants de la seva cultura popular i tradicional, el Parlament de Catalunya va fer una declaració unànime i solemne de suport a la candidatura dels castells a la Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat de la UNESCO. Aquest ampli consens social confereix al moviment casteller una extraordinària projecció i un futur prometedor que, entre tots, hem de procurar que sigui encara més reeixit. Respirant, respirant, Toni, va, que està bé tot, vinga! Va, Toni, va, Vinga, que està bé! Va, Toni, va, gas! Gas!